venim, doncs, del podi, el podi que es fa, ho dic per la gent que està aquí a la tribuna, si voleu veure els podis, es fan aquí al darrere, al paddock, davant de la carpa de set, que hi ha tot un escenari, d'una megafonia muntada, hi ha tota la gent aquí al mig, tot el sarau, ho dic que... perquè no és habitual, no? Sempre, doncs, s'ha fet els podis aquí, el que és el podi del circuit de Catalunya, aquí al costat nostre de la torre, i tot a punt i preparat ja, doncs, per la següent de les curses. Veiem aquestes barquetes espectaculars, estem veient vehicles, doncs, dels anys 70. Parlem de la categoria que es diu Can-Am Interserie Challenge. Ara sí que ja estem centrats totalment amb el que és l'esperit de Montjuïc, amb el que és aquestes muntures, aquests vehicles que, doncs, havien passat per la muntanya màgica de Montjuïc, doncs, als anys 70-80, que, doncs, aquests serien els equivalents europeus de les famoses Can-Am americanes. Això són els esports prototips, eh? A la jornada d'ahir, a la Can-Am Interserie, doncs, ja van fer la primera de les curses, tipus, doncs, l'apartat dels esports prototip. A la segona fila hi ha el Leo Boyasides, que a la jornada d'ahir, doncs, va quedar quart, ara sortirà com a tercer millor temps, i el número 17, és el número 2, eh? I el número 17 de Christoph Dassenburg, que és un Porsche 962. Michele Liguori, amb el 67 amb un Lola T292, el 87 Carlos Monteverde, el brasiler, i Gary Persson, és un equip mixta, amb un Lola T292, en aquest cas, doncs, tanquem la tercera fila. Quarta fila seria com a setè millor temps el número 7, l'alemany de Peter Schleifer, amb un Lola T310, número 11, Rick Carlin, o l'americà, amb un GRD, el 88 amb un McLaren, 187 amb un Chevron, i el número 12, a la zona de la graella de sortida, una competició que està programada a 25 minuts. Quan s'arriba el crono al minut 25, doncs, quan passa el primer classificat, se li ensenya la bandera de quadres. Dice que si espanyol en un llovero, que nacquerin da sac va ballant, mescolando bolero, chachachi o un brugliatorero. Justi pasetta sudamericano, con un sigari a vane a gamma se le picche, torero, torero.